quin és l'espai d'intersecció comú. Un espai també on hauríem de poder convergir diferents sensibilitats polítiques. Un d'aquests espais és la defensa de la nostra economia productiva basada en el coneixement. Una economia productiva innovadora, integradora, sostenible i oberta al món, que compta a Catalunya amb més de 618.000 empreses. Configuren un teixit empresarial molt diversificat que ha de garantir no només els recursos imprescindibles per fer polítiques socials, sinó també que és un element clau pel desenvolupament econòmic i social.